Amigues. Prenent algú. Hombre, pues els podríem dir ara, bueno, sí, clar, estan com aquí xil. Vols atacar en una cosa? Què? Què faig amb tu? Bueno, Insta. Insta. Sí. A veure, és bon, eh? Sí, dissimulo, no? Dissimula, dissimula, cabron, dissimula. Va, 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 negre. Va. Sí, va, va. Va, va, va. Va, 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 va. Bones, que estem aquí amb el Tete. I, no, que si ens voleu donar l'Insta o alguna cosa per xerrar una estona. No, no, merci. No. Estic amb la meva parella i tal, i no. Ah, o sigui que esteu com... Sí, és sí, estem juntes. Sí, estic parella. Vale. Vinga. Sí, ma, tio. Adéu. Hòstia, som una f***es les grans. Estan juntes, saps? Confins, no us heu de venir aquí a... Sí, mal, què hem de fer? No sé, nen, no sé. Escolta'm ja, a algú, saps? Sí. Escolta'm a algú. Ah, no? A veure, per picar, no? Que tu diguis, tio, no sé. Mica, no? Podríem... No, la que surti al cambrer, és a dir, que... Va. Sopit o un algo, és això. Una merda així. Mm-hmm. Però està bé. Perdona. Perdona, perdona, perdona. Si poses dos xupitos, sisplau. Dos xupitos. Dos xupitos, per ella, sí. Clar, merci. Les ombres, mi amor, les ombres. Que si... Xupido, Belis. Va ser mi home. Entrarà de una, saps? Serveix, serveix, posa'ls-hi. Ah, és per elles, tio, és perquè siguem amics. Què sona? Què passa, tio? Som abstemios, val? Que no porten matarrates, tio, és un xupito, no... Els cojones. No, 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 és puta... Estem dos pals, no? Ens ho cobraran nosaltres, d'euros. És que no es prenen de les xupites o què? És que som menors, saps? Bueno, jo quan era menor em fotia... No sé, tio. De normal. A veure, nois, si t'estan dient que no volen fer... Som menors d'edat, això les fa, també. Vale, vale, sí, sí, que no venc, no, que no venc, si però no nosaltres hem convidat de bona. Ah, tio, volem ser amics. Sí, però no convidats, si volen veure que s'arreguin, però no, no aneu insistint, perquè es fa com molest, i al final les haurem de marxar ser amics. Vale, vale, nosaltres estem de tranquils, aquí. Sí. Clar. Com t'has sentit quan algú ha reaccionat? Volia que reaccionessin i donar-me compte que la societat potser no és tan dolenta com diuen, però... No passarà res? O reaccionaran i li donaran bola i llavors podrem gravar molt. Hi ha un vídeo de dos bolleres liant-se i no sé què. Què dius? T'ho dic, tu. Tu, hermano, hem de fer una cosa així. Tu, jo necessito seguidors sempre. Tu, hosti, una? Tinc com, no sé com ser. Va, et faig una foto, ja. Prova, prova. Jo no tinc... Però, rotllo, dissimula. No, clar, sí, clar, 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 clar. És que raro, però molt, així com una setmana i pico berlinyada, com fer una garda de les coses. Ja, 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 tio. Bueno, però m'has trobat tot aquí, sí. Clar. Què, què, què? Què passa, que m'han de fer una foto? Teniu algun problema que hem vist que és... Bueno, se'ls ha tratat flash de la foto. Ens heu fet una foto? De què? De nosaltres? De nosaltres. Si m'ha fet a mi, la foto, no... A veure, la foto, si després tots em podria cap allà enfocada. Exacte, o sigui... Ens heu convidat a uns xupitos, som menors, us ho hem dit. Bueno, jo què sabíem que érem menors, tio? Haurem de fer amics. Clar, tio. No, és normal. Amics, i els convideu a xupitos. Pues sí. Òbvio. Pues que anem a veure l'amics. Podem sortir a festa després, si volem. Clar, normal, ja està, no... No, no volem sortir a festa amb vosaltres. I què, tio? Perquè estic amb la meva parella. Bueno, pues corren la foto i tranquil·lament torno al meu lloc. Que no, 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 no. No us estem demanant res més, ens esteu fent una puta foto sense el nostre consentiment. Som menors. Que no hi ha foto, que no hi ha foto. Llavors me la pots ensenyar? Que és endormal, ja està. Això no, però ja veteu, no sé, us hagués passat pel cap fer-ho. Justament, si veu que estem juntes, per què ho feu? Sou dos paves, esteu allà assegudes, no... Bueno, sou dos paves, f***, no esteu aquí molestant. Però nosaltres no us hem molestat en cap moment, loco. Us hem vingut de bones, saps? Si vosaltres us esteu reiant perquè li donem moltes voltes al coco, saps? I ja està, no? No marxarem fins que no borreu les fotos. Que no hi ha foto, joder. Però ensenya'm-ho. Exacte, o sigui, demostra'm que no hi ha foto. Però si és que has posat el flash. Si és que realment no és la foto. Però que era una foto a mi, tia. Un moment, la policia, estan aquí.
policia, què? La policia, però si no... Has fet una foto d'una persona que t'ha demanat el teu permís. Esteu veient des del primer moment que som una persona parella que està tranquil·la. Els documents són dient que som a l'hora. Sí, o mireu aquí o esteu actuant, perquè jo ja no sé. A mi em sembla estrany que vinguin d'aquesta manera. Que vinguin amb aquestes. És que no està dient ella, no estem dient que està dient ella. Doncs no hi ha foto, no hi ha foto. Pues ja l'he penjat, ja l'he penjat. No, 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 és seu. A mi no, tio. Vale, voleu que truqui la policia? Truca la policia, què ens diran? Què ens diran? Que els ensenyeu el mòbil i que mirin si hi ha una foto que heu fet en aquestes noies. Aquí hi ha una foto que surto jo i ja està, no, no elles... Vale, doncs els ensenyem. Hola. Vale, ja està. És que... Això és una escena de càmeres ocultes. Em sap greu. Un projecte... Ui, què m'ha dit tant?